Els casals d'estiu que organitza l'àrea de joventut de l'Ajuntament de Roses són l'Estiu Jove i l'Aventura Jove. L'Estiu Jove realitza el Car Jove de Roses i centra les seves activitats de lleure en tallers, manualitats, sortides, excursions i gincames, mentre que l'Aventura Jove proposa activitats de caire més esportius i enfocades a les possibilitats que ofereix el territori, amb activitats d'aventura en el medi natural. Estiu Jove i Aventura Jove es realitzen al llarg de tot el juliol i agost. Estan destinades a joves nascuts entre el 2007 i 2010 i tenen lloc els matins de 9 a 1. L'11, 12 i 13 d'abril es van obrir el període de preinscripcions per a les persones empadronades i es van inscriure moltes més persones que places tenien i ja no s'ha pogut obrir el període de preinscripcions per a persones no empadronades. A l'activitat de l'Estiu Jove hi ha 40 places pel juliol i 40 per l'agost. S'han inscrit 64 persones pel juliol i 45 per l'agost. Això ha fet que divendres s'hagi de fer un sorteig per saber qui podrà gaudir de l'activitat. El dia 11 i 13 d'aquest mes vam obrir des de l'àrea de joventut les preinscripcions per empadronats aquí al nostre municipi pel que fa a les activitats que nosaltres oferim el juliol i l'agost, és a dir, Estiu Jove i Aventura Jove. Per cada activitat vam oferir 40 places, és a dir, 40 al juliol, 40 al mes d'agost. L'Estiu Jove va tenir més places de les que havíem ofert. Per tant, haurem de fer, malauradament, sorteig d'aquesta activitat. Les preinscripcions pel que fa a l'Estiu Jove del mes de juliol, al final van ser 64, per tant, impossible, i el mes d'agost, 45, per tant, impossible. Bé, la nostra alternativa és farem el sorteig, que serà aquest divendres a les 9 del matí a la sala de plens de l'Ajuntament de Roses, i de la gent que no entri, doncs donarem la possibilitat a fer l'altra activitat, és a dir, l'Aventura Jove, per poder donar una possibilitat a que el nostre jovent pugui fer una activitat de lleure aquest estiu.